El matí de Catalunya Ràdio. Senyor Mateu, senyor Tortell Poltrona, molt Antisenyor, bon dia. Antisenyor, antisenyor. Antisenyor. Sí, sí. Doncs uh, Tortell, molt bon dia. Bon dia. Bon dia. Vens del Brasil. Do Brasil. I què? Muito bom. Què? Tudo muito bom. M'han no, que indignat. Home, indignat sí, perquè allà hi ha alegria de viure i arribes aquí i tot el que tenim sembla que no serveixi de res. Hi ha només terres a home, Madrid... econòmicament ha... estan creixent al Brasil i aquí no. Bueno, però aquí hem crescut, o sigui que, ja. Que aquí ja, ja tenim els jerseis comprats, allà no cal que els comprin perquè fa calor. Uh -huh. veient el món des d'allà i des d'aquí, quines són les, les ensenyances que, que n'extreus? Bé, bueno, uh, uh, patim, patim més o menys de la mateixa... De la mateixa patim, hi ha una cosa que és comú als dos, que, que és el procés de, de transició cap a la democràcia, que tant a Brasil com a Nequil l'estem patint, i uh -huh. això és una cosa comú. Però, a part d'això, uh, en eh, allà doncs, fa bon temps, la gent uh, segurament aquesta, aquests impulsos econòmics i el fet de, de, de l'esperança com a mínim de poder, de tindre qualitat de vida hi és, i en aquí, no sé si és perquè és hivern, i allà com que és estiu és diferent, però en aquí aquesta qualitat de vida no la sabem disfrutar. Tenim masses coses, hem tingut masses coses, i seguim tenint moltes coses, i les coses que tenim no les valorem com les hem de valorar. Home, estem veient que les coses que teníem ja no, no les tindrem on, on les estan retallant, i això suposa un cert dolor. Ens estan enganyant, ens estan enganyant, i és el que, que és més greu, però a mi em sembla que tot plegat hauríem de remuntar l'any 77 amb allò de la llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, i en aquest aquests moments, com tothom sap, la comunicació i la banca doncs, són uns poders immensos, que són més grans que els poders que tenien les monarquies abans, i per tant ja, això ja patida, doncs, si a més a més li afegeixes doncs, aquestes històries, doncs, és evident que això eh, va cap al col·lapse. Uh -huh. eh, I des del punt de vista d'un pallasso, què cal fer? Doncs a riure una mica, a treure transcendència i a aprofitar els dies que vivim, perquè això ens no ens ho treu ningú. O sigui, seran 10 anys en crisi o no, no sigui, jo, jo l'altre dia em deia, "No, és que no sortirem de la crisi fins a l'any, no sé quan." I jo pensava, "Quants tindré, quants anys tindré i l'any no sé quan." Digo, "No, doncs, igual jo viurem crisi, però ens haurem d'acostumar a viure en crisi, valorar les coses en crisi i buscar les coses positives que té la crisi, com per exemple tot el moviment que té de la solidaritat, etc, etc. El que sí que és gravíssim és de que ens prenguin dret que que nosaltres de fet hem hem pagat, o sigui, la la Seguretat Social l'hem pagat, els impostos són impressionants i home, el nostre sector, per exemple, del món de l'espectacle, això el 21%, eh, eh, bueno... <siccant> només ens faltava això perquè ens dediquéssim al món del futbol. I sense, sense, sí. sense diguéssim, fugir de, la realitat. Home, jo, jo pensava realitat. que quan tornés de Brasil ja tindríem la independència i, ostres, arribes aquí... Tu de veritat? I, jo sí, molt, sí, perquè soc una mica innocent. Yeah. I vaig pensar, ja és la independència, ja arribes aquí que encara estan discutint si fan un referèndum. Mm -hmm. <laughs> és fantàstic. Escolta, potser per, per aferrar-se a la vida el millor és fer un espectacle com el que fas ara en solitari on del que parles és de la mort. Sí, sí, sí. Com és evident, si, si ets conscient de la mort, has de ferrar la vida i disfrutar dels moments que tens al eh, màxim millor. Aquest dissabte vaig a, a al zoològic, amb una festa que fa l'Associació Femenials de Nens Oncològics de Catalunya, mm -hmm. on hi haurà també les polseres vermelles, però hi haurà també les polseres vermelles de veritat. i yeah. Hi ha nens que pateixen càncer, i aquests nens que pateixen gàrcen tenen tot el dret a ser, a tindre una vida plena mm -hmm. encara que els seus dies siguin més curts que els nostres. Grimeges el Teatre Lliure s'estrena dimecres dia 19. Sí. Trobes a faltar la, la companyia o aquest era un espectacle que justament havies de fer tu sol? Això de la mort s'ha d'enfocar en primera persona i en solitari, això. Sí, <laughs> sí rollo, no? Digo, <laughs> un llullo que et surti, per, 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 et surti gent per allà al mig, no, no, em sembla que és una cosa que s'ha d'enfocar i, i en, en definitiva, jo jo l'enfoco també acompanyat, eh? Vaig acompanyat d'uns textos que vam fer amb el Xaco Batx i el Pepe Villuela, amb el Quico Gutiérrez de les Llums, amb el meu fill Roc al So, eh, tinc un personatge que per allà surt, que és un nen petit en el qual jo li explico això on estem. Nosaltres estem aquí viatjant a tota castanya eh, amb una pilota, una pilota bastant grossa, 12.000 sí. i pico quilòmetres de diàmetre, que anem a 29,5 quilòmetres per segon, que si multipliquem per 60 segons per minut i 60 minuts per hora, anem espanta, espanta. a 166.000 quilòmetres per hora i a sobre girem sobre nosaltres mateixos a 1.620 quilòmetres per hora. I quan et passes per 5 quilòmetres, els Mossos d'Esquadra et foten una multa. Ja. O no? Això, això mira, això és assumible, però això de morir-se... Viatjar amb Llaços sense fronteres m'ha costat molt a, a aquesta història, a la història de la mort, i per tant la, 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 la visc com una cosa normal, no com una cosa excepcional. Però mm -hmm. Per una altra banda, la tieta clar, Carme... Posar, posar un somriure o anar amb Pallassos sense fronteres a zones on, on veus la mort a diari sí. vol dir que el riure no deixa de ser un comportament revolucionari. És a dir, tot això està així, potser morim demà, però ara riurem. Ara riurem, sí. sí, sí. La, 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 vida en aquests llocs ja té, té una, una proximitat molt... No, no, no penses en què faràs l'estiu. Que, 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 vull dir que si arribes a demà, doncs de moment aprofitem l'avui, no? Uh -huh. Després també va haver-hi una, una, història que em va colpir molt, que és una tieta, la tieta Carme Trias, que es moria i en la vam visitar poques hores abans de que se n'anés i estava contenta. Molt contenta. Què deia? Perquè feia tant temps que esperava sàpiga què és el que passava després que per fi havia arribat a les portes per poder-ho saber, i això li donava a part del dolor, evidentment que, que t'acompanya en aquest trajecte que és el, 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 el peatge que has de pagar, doncs això li donava una satisfacció brutal mm -hmm. sí, ser, bueno, i aquest espectacle l'hem fet i, i posem el cartell que no és per nens de menys de 7 anys per dir-ho d'alguna manera, considerant que tots els altres també són nens sí. però que és una mica difícil d'entendre si no tens la consciència exacta del que és la mort, que és el que identifica que l'infància... Què dona la reacció d'un nen? La reacció d'un nen dona reacció, o sigui, simplement reacció. O sigui, veritat? Reacció de veritat, o sigui, ets davant de les provocacions del pallasso, ells reaccionen i, per tant, ja et fan aquest paper amb els grans. Com que no reaccionen, tu has de fer acció-reacció, acció-reacció, i això és molt més cansat, has de treballar el doble. Tu et recordes per què t'hi vas dedicar? Jo m'hi vaig dedicar perquè volia canviar-ho tot i, com que no podia, sempre m'ha agradat... Riure, doncs, vaig pensar que era una bona cosa. Tinc la, la sort que darrere m'empenyen i que som uh, molts. I jo penso, i tinc una cosa molt clara, eh? Uh, L'any 2000 vam fer a João Pessoa, a Brasil, perquè sí. torna molt brasiler, que és la punta més est de, del Brasil, al nord est té. Vam fer una trobada amb mils de pallassos. On Hi ha una costumana allà que els, els pallassos populars es diuen Mateus. Ah, sí? I, i les, les pallasses es diuen Caterines. I allà ens vam conjurar per canviar el món mm -hmm. i vam pensar que si que, com més pallassos siguem, més fàcil serà, perquè el que és veritat és que qualsevol cosa s'arregla molt millor amb un nas posat que sense. Imagina't. Què dona el nas per canviar el món? Pues no ho sé, però a nosaltres a, a, Palestina hem aconseguit que els nens de Gaza envien dibuixos als nens dels quibuts del costat i els nens dels quibuts del costat de la franja envien dibuixos en els nens de Gaza. I els seus pares què diuen? Oh, doncs aguanten, perquè els nens són el futur. Per tant, si sí, en comptes de tant armament i tanta, tanta misèria espiritual hi haguessin més pallassos, al món el món seria molt més bonic. Avui m'he aixecat d'hora i he baixat amb tren i he vist tota la gent que va treballar. Eh, a les 6 del matí, encara és fosc uh -huh. i parlava amb ells i em deien no, és que quan tornem a casa encara és de nit ah. o sigui que hi ha moltes coses com per poder extreure material per poder riure una mica i riure'ns de nosaltres mateixos perquè en definitiva no deixem de ser això personetes humanes que donem unes quantes voltes aquí al voltant del sol i després deixem el camí cap a altres. esperem que el camí sigui el millor possible quan em miro el món amb... així en perspectiva doncs veig els meus nets eh, fent de pallassos sí? sí també en també sí. fer d'afició a través dels seus pares i, de, sí, i perquè, dels seus avis? Sí, perquè jo espero que dintre de 50 anys tothom porti un nas a la La revolució, falta... Hem de sortir de l'almarí. Bueno, <laughs> déu nhi per acabar la conversa. Sí. Uh, Jaume Tortell-Poltrona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia a totes. I molta sort. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.